Sí, llavors donem la paraula a qui vulgui fer preguntes. No hi ha preguntes? Sí. Té, un segon. Ai, perdó. I clar, això de les oficines que he sentit de... Estava net. Tenir tres oficines perquè penso que per l'usuari és força important. Tenir una oficina on dirigir-se i que una persona... Hem arribat una mica tard, no sé si ja ho hauríeu dit, i ho he dit perdó, i vull saber si la resta tenen oficines físiques. He sigut l'últim, començo el primer. Anem aviam. Tenir oficines és molt fàcil, tindre-les a partir d'empreses que porten, no sé, esteu 100 anys ja, esteu a net? Vull dir, això és molt fàcil per número de clients que tenen i tal, però almenys en el cas nostre és complicat. I després, amb la facilitat que n'hi ha avui en dia, quan poder-se connectar per internet amb tots, és quasi innecessari. És còmode, però la veritat és que agafa i dius, bueno, no sé, ahir estàvem a Gironella i dius, bueno, a Gironella són 4.000 habitants, però n'hi ha 400 consumidors de gas. Tu no pots muntar una oficina no per 400 ni per 2.000 ni 3.000 persones. Llavors és molt complicat. El tema, si totes les companyies tinguéssim oficines a cada poble, bueno, n'hi hauria més oficines ja que bars, no? Que diuen que n'hi ha molts bars a vegades muntats, doncs passaria això. Nosaltres no, estem de moment, no vol dir que muntis, en algun moment sí que hem pensat a dir que muntem Manresa, muntem Vic, muntem Sabadell, però bé, hem d'anar creixent, no som tan grans com per poder arribar a aquesta solució. Bueno, no sé, tenim més possiblement que no són els que tenen oficines, no? Doncs no, sobre així tampoc tenim oficines físiques, tenim una plataforma virtual, una oficina virtual en la qual es pot connectar, però no tenim, no ho podem fer. Bueno, tenim punts d'informació en Sabadell, sobre temes de facturació, contractació, etc. no. Tenim una oficina virtual, en web, i no n'hi ha físiques. El tema de tenir oficines, tant Estavanell com nosaltres, ve donat perquè també tenim una àrea de distribució, o sigui, la xarxa elèctrica és nostra, la fem nosaltres el manteniment i és important tenir allà un punt perquè si hi ha qualsevol cosa, doncs com a Endesa vas a trucar i t'has ballat un contestador, nosaltres creiem i fem l'aposta per la proximitat. En el nostre cas tenim tres oficines, dues a l'àrea de distribució, que una està a Cardona, que són les oficines centrals, i una altra a Sant Llorenç del Morunys, que és un dels pobles on tenim distribució i bueno, hi ha bastanta estacionalitat, hi ha el tema de la gent de les residències i de més. I llavors tenim una oficina més tancada al públic a Barcelona. Nosaltres, per molt que per internet es pugui contractar i de més, ens és important conèixer els nostres clients perquè és una manera de donar-li un producte només per ell. O sigui, fem tarifes personalitzades, fem atenció totalment personalitzada, intentem conèixer tots els nostres clients i potser no saps el nom, però dius, sí, aquell que va venir aquell dia, que no sé què, i fem una relació bastant propera. I bàsicament això, telèfon, WhatsApp, donar tots els mecanismes de proximitat possibles i minimitzem bastant el correu electrònic i el tema de comunicació a través de pantalla. Intentem, inclús jo visc a les Franqueses del Vallès i pujo cada dia a Cardona i clients que em venen de camí, doncs, mira, quan baixi et passo a veure, quan pugi et passo a veure, ja sigui una casa com una gran empresa, jo o els meus companys. I és això, intentem ser molt proactius amb el client perquè és el que ens dona el valor afegit. En el nostre cas, de comentar-vos bé, no sent ara? No? Està pagat? Ara? Sí, perdó. En el nostre cas, no és que tinguem botigues físiques a tots els municipis, però sí que les tenim en els grans punts on hi ha molts més abonats, però bàsicament la distància per arribar a una botiga són uns 15 quilòmetres, 15 minuts amb cotxe com a molt. Per tant, des del grup Estavanell l'aposta és a fer el que se'n diu la gestió de l'omnicanalitat amb el client. És a dir, intentarem que cada client pugui contactar-nos de la forma que sigui la més eficient possible per ell. Apostem per les botigues, apostem també per la digitalització, és a dir, a dia d'avui també hem de pensar que des del sector elèctric tenim un ventall molt ampli de persones que es contacten de formes diferents. També des del punt de vista de distribuïdor que som nosaltres, la nostra gent gran a poc malauradament va desapareixent, no? I també això ens fa una altra forma de que
que han nascut d'una forma que eren del món del llapis i el paper. En aquest cas, els companys estan naixent en una era digital ja, com molta gent, quan volen contactar i tenen aquesta necessitat de contactar també ho entenen a través de la digitalització, de la comunicació digital. No obstant, nosaltres, com ha dit el company, portem 125 anys al mercat, estem arrossegant moltes formes de comunicar, però sí que és cert que també les botigues ajuden molt en aquesta proximitat a l'usuari. El sector energètic és un sector estratègic del país, no diguéssim. Llavors jo preguntava, vosaltres existeix alguna associació d'empreses del sector energètic? I si no existeix, creieu que val la pena muntar-ne una per compartir interessos? Sí. Començo jo. Les empreses que portem 100 anys sí que estem dins d'una associació com a distribuïdors, no com a comercialitzadors, tot i que ens ajudem també en termes de comercialització. Aquí a Catalunya la referent és ACM, formem part, quasi totes, menys Endesa, que Endesa va per libre perquè ella ja directament se'n va al Ministeri, no fa falta anar a través d'una associació com ho fem nosaltres, no? Perquè si anéssim una per una, clar... La central nuclear pot estar a França, tota la xarxa està interconnectada, llavors és difícil dir l'energia bé. Per això diem de l'aposta del territori, no? Si ho fem des d'aquí i anem apostant, l'energia possiblement no la consumirem d'aquí, però estarem ajudant a canviar tot aquest d'això si hi ha uns costos de la factura energètica. Comentava que no perquè són energies una mica diferent a la resta de les que tenim aquí, però no són exactament locals. Nosaltres vam néixer fa 8 anys a Girona, per tant som una empresa cooperativa amb seu Girona, però nosaltres tenim socis de tota Espanya. Per tant, no és només, no recordo malament, en el Vallès tenim 4.000 socis, en Sabadell tenim més de 1.000, però dels 50.000 socis que són, hi ha una part considerable que són de fora de Catalunya. Per tant, nosaltres distribuïm, diguem-ne, la nostra oferta és per tota Espanya. Sí que n'hi ha alguna associació a nivell espanyol, en l'última assemblea de l'energia, si no recordo malament, es va aprovar participar en ella, però ara mateix no sé com estan els passos necessaris per pertany en ella, però a nivell espanyol, no a nivell català.